En aquesta zona agrícola i forestal de la Garriga, que correspon al sector de Can Vilanova, ja no s'hi podran construir els 65 habitatges que contemplava l'actual Pla General d'Ordenació Urbanística redactat el 2001. Els 17 regidors del consistori han aprovat per unanimitat en el ple d'aquest dimecres la desqualificació, de forma inicial, del sector de Can Vilanova per tal de preservar aquesta zona d'interès agrícola i forestal i evitar-ne la seva urbanització. Aquest darrer és l'últim pas a nivell municipal. Faltarà ara el vistiplau de la Comissió Territorial d'Urbanisme perquè la modificació del plantejament urbanístic per a aquesta zona sigui definitiva. La regidora de Medi Ambient i Via Pública, Neus Marrodan, ha explicat que la protecció d'aquesta zona de la Garriga segueix les recomanacions de l'avanç del POUM aprovat el 2019, un document que estableix un model urbanístic basat en la contenció del creixement i en el foment de la protecció de l'entorn natural. Des de l'oposició, Junts per la Garriga, la CUP, el PSC i Ciutadans també s'han mostrat partidaris de buscar la màxima protecció del territori i s'han compromès a seguir treballant plegats per evitar el creixement descontrolat del municipi, un procediment que també s'està realitzant per als sectors de Can Poi i Can Violí. El primer ple d'aquest nou curs polític també ha servit per aprovar l'atorgació de subvencions a diverses entitats esportives de la Garriga, per un valor total de prop de 4.360 euros. Unes subvencions aprovades amb els 13 vots de l'equip de govern, CUP i Ciutadans, i les 4 abstencions de Junts per la Garriga i PSC. En l'apartat de mocions s'ha aprovat per unanimitat la presentada per la CUP per exigir la recuperació dels 3 trens que feien parada a la Garriga i que s'han suprimit per l'eliminació de la via 4. Els 17 regidors del consistori també han exigit a Adif, Renfe i Rodalies conèixer el calendari de les futures obres prèvies al desdoblament de la via.